Hola. Jo demanaria a la gent que encara esteu saludant-vos que us poseu còmodes. Intentarem fer un acte breu, amè, però evidentment doncs, farem una petita presentació perquè és el que toca. Bona tarda a totes i a tots. Sempre ens fa molta il·lusió retrobar-nos, oi que sí? Aquest any reprenem una mica el que vam fer l'any passat, que és retornar el que havíem d'haver fet fa molts anys que vam deixar de fer per moltes circumstàncies que ara ja no volem recordar. Sempre és una sort retrobar-nos, sempre fa molta il·lusió veure cares que ens coneixem de fa tants anys i sobretot en un moment que ja podem parlar d'una crisi duríssima que ha sigut una pandèmia que ens va caure de qui sap d'on, que sembla que ens ha anat afluixant i que ens ha permès doncs, tornar a motivar-nos per engegar els nostres projectes com cal. Com us deia, sempre és un plaer retrobar-nos a casa nostra, malgrat que tinguem serrells importants per tancar, i en aquest cas per tancar amb el consistori, o la família. Seguim amb una provisionalitat que d'alguna manera ens neguiteja, l'espai teatre encara és un projecte de futur, hem llegit la premsa, però encara és un projecte de futur, i totes necessitem tenir definit com conclou tot plegat. Abans parlava de la Covid, no? Però la pitjor de les pandèmies dels nostres temps no són els virus, són les desigualtats socials. I en aquest sentit, la Unió sempre ha actuat amb voluntat de posar per davant el que diríem que és la justícia social. Que ningú es quedi sense poder-se enriquir culturalment per motius econòmics, que ningú quedi sense poder gaudir de la seva afició. Per tant, aquests valors que la Unió porta des dels seus inicis al 1900 continuen sent vigents al nostre ADN. Malauradament hi ha hagut èpoques de la història que no han funcionat gaire bé, però entenem que aquesta és la manera que volem projectar la casa d'ara en endavant, si més no, tenir-ho ben clar. Orgulloses de poder haver arribat a remuntar situacions que pensàvem que eren absolutament infranquejables, i això és gràcies a totes i a tots vosaltres. Gràcies per no haver defallit, per la perseverança de les seccions, un patrimoni importantíssim, fonamental, motor de la casa. Gràcies també a la implicació del nostre equip de gestió, i per aquella quota d'il·lusió que sobrepassa sovint les seves competències. Esteu fent molt bona feina, Juanca, Carles, Clàudia i ara Laura també. I per descomptat a tota la gent que us heu anat implicant en diferents moments de la història, a la junta directiva. Tasca que sovint ha sigut molt feixuga i molt complicada i que molts de vosaltres l'heu sabut resoldre molt bé. I feina que, per bé que sovint és complicada, es fa únicament i exclusiva per amor a la casa. Enfortir les entitats com la nostra és la manera des d'on podem generar un contrapoder organitzat i potent per establir línies d'acció orientades a un avenç global en tot allò que refereix a la cultura, al lleure i també, i per què no, d'alguna manera, el model de la nostra ciutat. Hem de reivindicar que es quantifiqui sempre, perquè és molt important, el patrimoni cultural d'aquesta casa. Si es quantifica el patrimoni cultural d'aquesta casa i ho posem en una balança, el patrimoni immobiliari probablement queda a l'alçada del Betum. Per tant, no oblideu mai, som un motor molt més important del que nosaltres ens podem arribar a imaginar, som molt fortes. Concloc, visca les sòcies i els socis de la casa, visca totes les seccions i visca la Unió. Ara li demanarem al nostre president que s'acosti, en David Pujol, que ens arreglarà unes paraules. I ara què dic jo? Després, bueno, Marta, ho fas molt bé això, eh? Em sembla que
Et convidarem a més actes, perquè ho fas molt bé i ens has deixat a tots molt bé. No tinc gaires més coses a dir. L'any passat vam recuperar aquest acte de reconeixement a les sòcies i als socis, després d'uns anys de no poder-ho fer. Vam repartir una bona llista de plaques i commemoracions. I ara ja ens posem al dia. I ara ja ens posem cada any, ja, bueno, com que els anys passen i la gent ens fem grans, doncs toca anar a posar-nos al dia i anar fent els reconeixements a tothom que fa anys, d'acord? No només és un reconeixement a les sòcies i socis que feu anys, sinó que és un moment de trobar-nos, perquè la majoria de vosaltres, no, bueno, alguns, però no tots, feu activitat en alguna secció de manera periòdica, però alguns de vosaltres i algunes de vosaltres no. I llavors esteu com, seguiu formant part de la massa social de l'entitat, però no veniu aquí d'una manera regular a fer activitat. No? I llavors avui és un dia que està molt bé, que és molt maco, que així ens podem trobar tots i bueno, ens veiem cares que fa temps que no ens veiem i està molt bé. Jo crec que la idea de fer-ho coincidir amb una sessió de ball també és bona idea, no? Perquè ja ho vam fer l'any passat, vam reprendre l'activitat del ball i vam aprofitar la trobada del soci i aquest any ho tornem a fer i, bueno, i ja anirem veient, ja els anys conforme tinguem les instal·lacions més ben acabades i tal, ja anirem ampliant les activitats d'aquest dia. No tinc gaire cosa més a dir. Bon any nou. Aquest any 23 segur que serà molt bo perquè hi haurà novetats i podrem acabar de consolidar el projecte que vam començar fa tants anys. I res més. Gràcies per venir i ara dono la paraula a la Mireia, l'alcaldessa. Endavant. Molt bona tarda a tothom, moltíssimes gràcies, president, tinenta d'Alcaldia de Cultura, membres de la Junta Directiva, socis, sòcies, gràcies Marta també per les teves paraules i per aquest resum del que és la Unió i també una salutació a totes les persones que treballeu aquí a la Unió i que feu possible que aquesta entitat funcioni cada dia i cada dia millor. Gràcies per convidar-nos en aquest reconeixement de socis, de sòcies i també avui que farem aquest reconeixement de forma específica a la secció de les puntaires, que aquí ens acompanyen totes vosaltres, que sempre que tinc l'oportunitat de visitar-vos em quedo meravellada de la bona feina que feu i a més em veu fer un regal la darrera vegada espectacular, no? que només me'l puc posar a les grans ocasions com es mereix el regal. Aquesta és una entitat, ho ha dit el president i ho ha dit la Marta, que ha hagut de superar molts moments, però també és lògic perquè sou una entitat, de les entitats més antigues de la ciutat, que té més d'un segle, aviat és dit, i per tant, en més d'un segle passes per moltíssimes coses, però sempre us aneu sobreposant a les dificultats i sense cap mena de dubte, i això ho ha dit la Marta clarament, és gràcies al patrimoni humà que té aquesta entitat. De fet, les entitats ho són tot, la gent que el forma part de les entitats. Una entitat com a tal no vol dir res si no és per la gent que ja està compromesa. I això és molt important per la nostra ciutat. Jo avui com a alcaldessa us ho he d'agrair, perquè mireu, aquesta és una ciutat, Sant Cugat, que mirant totes i tots els que avui sou aquí, heu vist l'evolució que ha fet en els darrers anys i ha sigut una ciutat que ha crescut moltíssim en aquest segle, des de principis del segle XXI, des de l'any 2000 ara, la població de Sant Cugat s'ha doblat. S'ha literalment doblat. Això és moltíssim per una ciutat, no li passa a tots els municipis d'aquest país. I en aquesta ciutat ens passa. I és imprescindible que les entitats com la Unió siguin capaces de preservar aquest patrimoni cultural i aquest patrimoni santcugatenc, que això és molt difícil, tenint en compte que cada any arriba gent nova a viure en aquesta ciutat que probablement no coneix ni les nostres tradicions, ni el nostre passat, ni el nostre, tampoc en aquest cas, present. I és imprescindible llavors que entitats com la vostra tinguin aquesta capacitat de transmetre o engrescar a persones que també s'hi vulguin afegir i sobretot
explicar-los i demostrar-los a la gent que viu en aquesta ciutat que Sant Cugat és una ciutat molt especial. Perquè és veritat que venen a viure aquí perquè és una ciutat bonica, una ciutat verda, una ciutat on s'hi viu molt bé, una ciutat ben comunicada, que té Barcelona molt a prop, que té moltes coses boniques, però Sant Cugat és el que és especial precisament perquè té entitats com la Unió. I això no tothom ho sap i ens correspon, és veritat, a l'Ajuntament explicar-ho, però sobretot a totes i a tots vosaltres. Deia la Marta que les seccions de la Unió són el patrimoni de la Unió i jo he de dir que la Unió és patrimoni de la nostra ciutat. Per això estic tan contenta, com deia, i en nom també de l'Ester Madrona, d'avui també participar en aquest acte que ja el vam fer l'any passat, que va ser un acte molt llarg perquè en teníem molts reconeixements pendents. Avui ens hem posat al dia, en farem menys i només desitjo que cada any hi pugueu ser totes i tots per donar i fer costat, per donar suport i fer costat a les companyes i companys que els anem fent aquests reconeixements, a tota una trajectòria dedicada a la Unió i, per tant, dedicada a Sant Cugat. I això les institucions ho hem de valorar i ho hem de tenir en compte. Aquesta entitat, aquest equipament que ha vist com d'allò que havia sigut fa 100 anys, hem estat capaços de donar-li també aquesta modernitat i aquesta simbologia que té avui en dia. L'equipament de la Unió és un referent de la nostra ciutat, tothom que passa per aquí mira i diu, oh, què és això tan bonic, i és la Unió, i això n'hem de treure pit totes i tots, que és veritat que encara ens falten cosetes, Marta, és veritat, però que aquest futur cada vegada és més a prop, i per tant, amb el teatre que ja està a tocar que comencin les obres, tindrem un equipament, tindreu un superequipament, del qual totes i tots n'estem molt orgullosos. Així que llarga vida a la Unió, moltes felicitats, socis i sòcies, que avui sereu reconeguts. Gràcies per convidar-nos-hi i espero que tinguem oportunitat de celebrar actes com aquests cada any. Que tingueu una molt bona entrada d'any i que sigueu molt feliços. Gràcies. Bé, doncs gràcies, alcaldessa. Gràcies, David, també. Avui homenatgem els companys que han complert aniversaris, no m'arriba la mà, ara sí, que han complert aniversaris assenyalats com a sòcies i sòcies de la Unió durant l'any 2022. Això us anava a demanar, que si us podríeu acompanyar-vos aquí, perquè ara el que farem és anar demanant a aquests socis que s'acostin aquí, per tal que el president i l'alcaldessa els puguin lliurar el seu record commemoratiu d'aquest aniversari. Enguany tenim dues sòcies i un soci que han complert els 25 anys i aquí s'acaben els honors perquè no tenim a ningú més que hagi assolit aquesta xifra durant el 2022 ni que hagi assolit la xifra dels 50 o 75 anys, que també són xifres assenyalades. Començarem doncs demanant que s'acosti aquí amb nosaltres la sòcia Pepita Martínez, per celebrar els seus 25 anys. Doncs molt bé, a tu, Pepita. Ara demanarem que s'apropi la sòcia, si no m'equivoco, sí, la Rafi Muñoz, sisplau, que s'apropi. Vols dir alguna paraula? No. I per concloure aquests homenatges, la darrera persona a la que també li volem demanar que se'ns apropi és l'Isidre Mora. Molt bé.
Fantàstic. Gràcies. Bé, doncs podríem dir que aquest bloc protocolari està a punt d'acabar, però deixeu-me que us digui una cosa, perquè jo ara venia i m'he recordat que aquí davant, us en recordeu que hi havia una botigueta de labors, que ara ja no funciona, però aquesta botiga la va regentar una persona que l'any 2005 va baixar la persiana, no la va baixar perquè la va traspassar, va baixar la persiana d'una manera metafòrica, va traspassar la botiga, i aquesta persona es diu Margarida Casas. Margarida Casas. La Margarida Casas, a banda de tenir una botiga de labors, que ja és una cosa ben xula, té la mà trencada amb l'art de les puntes de coixí dels boixets. I ella en la seva botiga, a banda de vendre material per fer artesanies i per fer altres tipus de labors, també dirigia labors a totes les persones que els interessava aquesta feina. A la baixada de la persiana es va trobar amb la situació que tenia un grup de puntaires meravellós que no tenien espai on treballar. I va creuar al carrer, va venir aquí i va dir: escolta, no tindreu pas un raconet on jo pugui venir amb les meves amigues a fer puntes de coixí? I aquesta va ser la gènesis d'una secció de la qual estem orgullosíssimes totes de tenir a la casa, que ens ha donat segurament infinitament molt més del que li hem pogut retornar, i que malauradament de vegades la salut ens juga una mica de males passades, que us he de dir jo que vaig amb un bastó, i aquestes anades i vingudes des de casa fins a la Unió cada dia, cada vegada es fan una mica més feixugues, i la Margarida ha decidit aparcar o apartar-se del que seria, i de si em prendré la llicència d'agafar un l'èxit casteller, no? De deixar de ser la cap de colla d'aquesta secció per passar-la a altres companyes seves, perquè ella ara, doncs ara no s'hi veu tant amb cor. Però sabem que aquests 17 anys d'història, que són 17 anys ja, Margarida, han sigut uns anys que ens han donat moltes il·lusions. Sabeu que sou una secció que us estimem moltíssim, i avui, tenint en compte que teníem un acte protocolari, no podíem obviar aquesta dada que teníem en mente, i d'alguna manera teníem que retre homenatge també per tota la teva trajectòria a la casa. Per tant, si et pots acostar, em sembla que el president i l'alcaldessa tenen alguna coseta per tu. Bé, després d'aquest moment emotiu, m'he emocionat molt, també us ho dic ara, soc molt bleda, tinc això, tinc el mala llet, però també soc molt bleda, i aquelles coses del yin i el yang. Trenquem ja el protocol, acabem ja aquest moment tan estàtic i passem a la que és el vestíbul del teatre, del futur teatre, on tenim una mica de pica-pica que ens han preparat, farem un beure, però això sí, us demanaré a tota la gent, aquestes tres persones que heu rebut el vostre homenatge, i a la Margarida també, que us torneu a preocupar millor, perquè farem unes fotografies de família per guardar el record també de la nostra història, de l'entitat, tenir-ho arxivat com a document gràfic de l'acte del dia d'avui. Si us podeu acostar, cap aquí que farem fotografies, i els altres, si voleu, ja podeu anar tirant cap allà, a picar una miqueteta, a demanar que us donin una copeta de cava i a xerrar uns amb els altres. Gràcies a totes.